Qué bien. Lluïssa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. La prolongació de l'autovia del Morquí fins a Gandia comença a materialitzar-se en els pressupostos autonòmics. Campanya de prevenció de l'assetjament escolar. Amb l'esborrany a la mà dels nous pressupostos autonòmics per a 2024, els primers comptes del nou Consell, els empresaris de la Safor es mostren raonablement satisfets pel que respecta a les principals reivindicacions en noves infraestructures de la Safor. Això sí, queda un llarg camí, en el qual la Generalitat haurà de concretar amb milionàries inversions les actuacions que ara comença a esbossar a través d'estudis previs i tràmits administratius. Anem per parts. Els nous comptes autonòmics inclouen més d'un milió i mig d'euros per als tres projectes constructius de la prolongació de l'autovia del Morquí, el desdoblament de la CB60, tram Olleria-Montaverner, de Montaverner a Castelló de Rugat i de Castelló de Rugat a Terrateig, a més de l'estudi previ constructiu de Palma de Gandia fins a Gandia. El vicepresident de la Federació d'Associacions Empresarials de la Safor, Ramon Soler, posa veu al sentir de la patronal referent a estos primers pressupostos autonòmics, atès que indica que el Consell presidit pel popular Carlos Mazón ha començat a complir el que, en el seu moment, es va prometre, que la CB60 anava a ser una prioritat. En la mateixa línia s'ha posicionat Faes pel que fa al tramvia Gandia-Olivadènia, encara que el ben cert és que en esta reivindicació històrica tan sols hi ha una reserva d'un import de 25.000 euros en l'esborrany dels pressupostos autonòmics per a l'any que ve. Ramon Soler confia que a partir de 2025 les inversions per a aquestes dues infraestructures fonamentals per a la Safor, la CB60 i el tramvia Dènia, s'incrementen de manera exponencial. L'Ajuntament de Gandia i la policia local col·laboren en una campanya en xarxes socials sobre la prevenció de l'assetjament en els centres educatius. Des de l'any 2013, el primer dijous de novembre, es commemora el Dia Internacional contra la Violència i l'Assetjament Escolar. Els departaments de Protecció, Seguretat i Convivència i també d'Educació de l'Ajuntament de Gandia, juntament amb la policia local, se sumen a esta commemoració. A través de vídeos i imatges es visibilitzen les conseqüències del bullying entre l'alumnat i es ressalta la importància de crear espais d'aprenentatge segurs. Hem volgut, diguem, destacar una imatge que és un calendari escolar, una agenda de que qualsevol xiquet i xiqueta té en el seu col·le per a senyalar els perjuïs, els problemes, el dolor i el patiment que genera en un xiquet o en una xiqueta que per part d'altre estiga patint amenaces, li furten l'esmorzar, li puguen agredir dins d'un entorn que s'ha de considerar segur i educatiu. No? A més de la imatge, en la campanya també destaca la paraula contra en relació, explica Espasa, amb la lluita diària que es realitza contra aquesta xacra social. Per això, la base de la campanya és la prevenció de l'assetjament escolar, ja que té conseqüències greus, com el fracàs escolar o problemes de salut mental. Enguany, l'eslògan que s'utilitza per a poder commemorar aquest dia és que no hi ha lloc per a la por, posar fi a la violència escolar per millorar la salut mental i l'aprenentatge, vinculant també pues, que aquest tipus d'accions poden afectar d'una manera molt negativa a la salut mental, que és una qüestió pues, que fins ara estava molt estigmatitzada i que en aquests moments s'està pues, ficant en el foc, no? Que s'ha de cuidar també la salut mental, que és algo que és pues, prou subjectiu, que no és tan visible a lo millor com una lesió física i que hem de cuidar entre tots i totes. Anem amb un assumpte que destapàvem la setmana passada. La denúncia de pares d'alumnes del Col·legi Botànic Avanilles de Gandia que alertaven que s'havia creat una nova aula de quart de primària de manera irregular, deien, de xiquets estrangers, i que la conselleria ni tan sols havia assignat un professor. Doncs bé, avui tot segueix igual, ja que encara no s'ha dotat d'un docent per a que atenga a estos escolars.
La regidora d'Educació de Gandia, Esther Sapena, s'ha sumat a les denúncies d'esta situació. Una plaça de professor sense assignar que s'està suplint amb el sobreesforç de la resta de l'equip docent del col·legi. No obstant això, Sapena ha eixit al pas de les crítiques de l'AMPA, ja que diu que el fet de que esta aula s'hagi emplaçat en el que era la classe de música no significa que la resta d'alumnes no puguen donar esta assignatura en altres espais del Botànic Cabanilles. La delegada d'Educació de Gandia ha indicat que l'inspector li ha donat les explicacions legals de per què esta nova aula de quart de primària ha d'estar situada en este col·legi públic. L'Ajuntament de Gandia renovarà el pavelló municipal del poliesportiu per a millorar les instal·lacions i el servei que es presta a la ciutadania. Aquesta actuació consistirà principalment a remodelar lavabos, vestuaris i graderies, així com instal·lar un nou parquet en la pista actual de bàsquet, millorar els paràmetres d'accessibilitat del pavelló i dotar d'un nou sistema energètic per al conjunt del poliesportiu, la qual cosa permetrà millorar la seva eficiència i reduir el consum d'energia. La inversió necessària per a dur a terme aquesta actuació serà possible després de l'aprovació en la Junta de Govern d'una sol·licitud de canvi d'actuació subvencionada dins del Pla d'Inversions per a municipis de més de 50.000 habitants per a l'any 2021 de la Diputació de València. L'objectiu d'aquesta modificació és retindre aquesta important ajuda per a millorar les instal·lacions esportives, que arriba a 1,85 milions d'euros, i destinar-la al cofinançament de la renovació del pavelló per a passar a incloure en el pròxim pla d'inversions de l'ens provincial la inversió necessària per a executar el nou Gandia Arena. 17 passat es va obrir el procés de sol·licitud per al programa de turisme de l'IMSERSOT 2023-2024. Dies després s'han assignat ja la majoria de les places. A les 9 del matí, tant ahir com avui, la imatge era la mateixa. Llargues cues de gent major ha esperat a l'entrada de les agències de viatges per poder reservar un dels destins oferits. Entre els més populars, els viatges de caràcter cultural i també les Illes Canàries. És el segon dia i tot el món li donen cita pel segon dia i ahir vam donar 72 números de l'inserso, sí. Lo que entrem en els destinos i la gent està un poquet enfada, però no és culpa nostra, clar. És que el primer turn no va ser el dissabte, però el dissabte van vindre 10-12 persones, no van vindre més. Sin embargo, ahir més de 100 persones. I clar, és el que va quedant. I avui ja és, el tercer dia s'ha obrit a tots. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La quarta edició de la cursa de les empreses de la Safor ESIC arriba una vegada més este diumenge 5 de novembre a les 9:30 del matí en un recorregut que tindrà 6,8 quilòmetres, començarà i acabarà a la plaça de l'Exèrcit Espanyol Jardiner. Després del tret d'eixida, la carrera seguirà per alguns carrers de Corea fins a arribar al centre històric i passarà pel Raval, des d'on finalment es tornarà al punt d'inici. Esta cursa de les empreses, que ja compleix 4 anys, té moltíssims premis. Per exemple, dins de la categoria individual hi haurà 3 premis masculins i 3 femenins. Quant a la classificació dels equips, dependrà del temps de l'últim membre en arribar a la meta. A més, també hi haurà guardons tant per al disseny de la samarreta més original com per a les 3 empreses més nombroses de l'esdeveniment, fet que suposa una novetat respecte a anteriors edicions en les quals només es recompensava a l'empresa més nombrosa. L'objectiu d'esta prova, que comptarà amb punts d'avituallament i amb l'anivell d'algunes de les comissions falleres de la ciutat, així també com l'equip de Teica, és crear sinergies entre els treballadors i les empreses de tota la comarca. Així pues, este diumenge, a partir de les 9:30 del matí, en la plaça de l'Exèrcit Espanyol Jardinet, quarta edició de la cursa de les empreses de la Safor ESIC. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc,
pero de un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.